Agricultor. En Agrosaforti asesoramos sobre los tratamientos más adecuados. Plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consulta sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Somos distribuidores exclusivos de Rocinante, tu escudo contra los ácaros, que potencia la actividad biológica, reduce el riesgo potencial para manipuladores y aplicadores y sin problemas de manchado de frutos. Y de Gesta, la mejor solución para luchar contra las malas hierbas de difícil control y el desembarado, lista para su uso, desecación de varetas. Tenemos todo tipo de herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva. Agrosafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar, teléfono 96 280 2087. Agrosafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas. Agrosafor patrocina el magazín diario de Telesafor. Associació de Dones de la Mar, del Grau de Gandia, Adomar. Molt bona vesprada. Estem així en l'hotel RH Bairén, de primeríssima línia de la platja de Gandia. Es nota que ha arribat ja la campanya d'estiu, perquè així cada vegada és més gent la que hi ha que opta per la platja de Gandia com a destinació turística, i també són moltes les persones que opten per allotjar-se en aquest hotel. Així fora tenim la piscina de la planta baixa, però és que dalt, en l'última planta, tenim la Infinity Pool, des de la qual podem divisar tota la platja nord d'ací, de la platja de Gandia. Però com solen dir, està fantàstica la platja, està fantàstica la piscina, però s'ha vingut a treballar. A treballar i a parlar d'aquest col·lectiu de dones, Adomar, Associació de Dones de la Mar del Grau de Gandia. Un col·lectiu que treballa de valent per allò de la igualtat d'oportunitats en el sector de la pesca, no? L'activitat relacionada amb la mar. I gràcies al treball de l'equip, que està encapçalada per la seva presidenta, fan que la seva veu s'escolte cada vegada més, ja no només en l'àmbit nacional, que sí, sinó també en actes, en esdeveniments que tenen ressò internacional. És més, no estic inventant-me res, des de Perú s'han fixat en Adomar, així, en el Grau de Gandia, per a crear aquest associacionisme de dones relacionades amb les activitats que tenen la mar com a escenari. Anem a conèixer els apetits, no? Saber totes aquestes alegries que dona el treball d'Adomar. Doncs pues bé, amb nosaltres, la seva presidenta, Raquel Llop. I Raquel, molt bona vesprada. Hola, molt bona vesprada, Dani. Bueno, enhorabona, dia jo, que és un treball en equip, perquè ara entrarem al detall, perquè hem d'anar a La Palma, hem de parlar d'unes al·legacions a la llei estatal, que heu aconseguit una fita històrica en una llei estatal que parla d'oportunitats. Hem de parlar d'un festival que per primera vegada, de ressò internacional, que per primera vegada s'ha celebrat així en la Comunitat Valenciana, i allí has estat tu parlant de representació d'Adomar, d'una nova sòcia també, que també reflecteix el que es fixen en vosaltres des d'altres punts de l'estat espanyol, de Lima, Perú, que ja ens contaràs també, que es fixen en vosaltres. Però una primera valoració, Raquel, com a presidenta d'Adomar, suposa que això no és d'un dia per a l'altre, això és el resultat d'un treball que porteu molts anys treballant. La veritat és que portem 4 anys, 4 mesos i 2 setmanes en comptat treballant, sense parar, sense descans. I bueno, quan més treballes, més resultats obtens. Sí. Premis, el vostre, uno darrere de l'altre. Sí, perquè ara te parla dels premis Grupo Radio Gandia, sí, que va ser Adomar, va portar el premi. I és un treball, ja te dic, un treball sense parar. Són moltes hores que tens que dedicar-li, moltíssimes hores. Però afortunadament, aquest treball serveix per a que passi el que ha passat, que canvien les coses en el sector de les activitats relacionades amb la mar, que la dona sempre ha estat present, però en la retaguardia, podríem dir. Sí. Jo me recordo de ma mare, de les meues abueles i de les ties, de tots els familiars, i sempre han estat ajudant a lo que és el pare, el tio. Ara no, ara ja tenim una presència, com aquell que diu, la visibilitat.
Sí. Ara ja tenim la visibilitat en tots els sentits. Ah. Visibilitat, igualtat d'oportunitats. Anem a La Palma. Com sabeu, este mes de juny, a més de desplaçament a La Palma, també allà estava, t'acompanyava la regidora de Pesca de l'Ajuntament de Gandia, Alicia Izquierdo, a més de recolzament institucional. Allí acudies al 7è congrés, era de la Red Espanyola del Sector Pesquero, amb moltes ponències, xerrades, i allí participaves tu en representació de Adomar, no? Sí, allí vam participar en una taula de pesca extractiva. Érem, a veure, 7-9 persones en la taula, sí. I vam debatre sobre les preguntes que ens vam fer entre les 7. Les companyes van decidir que tenia que ser la representant, i dic, és que no m'heu donat opció a res, tu i ja està. T'ha tocat. I després el demà tenia que participar en una ponència sobre els logros, com havia sigut i el que havíem aconseguit des de que ens vam fundar l'associació. Tu quan estàs realitzant aquestes xerrades, aquestes ponències, eres conscient realment que hi ha molta gent fixant-se, que vos tenen com a referent, estan escoltant i prenent nota de com s'han de fer les coses per aconseguir aquestes igualtats? Sí, la veritat, soc conscient. A més, totes les persones que n'hi havíem allí, pràcticament eren la majoria dones, totes mos coneixien des de fa anys, des que vam començar, i sempre aprenem unes de les altres. I clar, les redes socials pràcticament tix tot el que fem, o sigui, sí. Elles estan al dia de tot el que hem treballat, i aquests moments pues, de retrobament i és important perquè una el felicita per ací, tu felicites a l'altra. De fet, va ser en Madrid on ens vam trobar la majoria, a punt d'agafar l'avió per a volar a La Palma. Bromejant, vam dir, bueno, si passa algo este avió, el congrés, ja no n'hi ha congrés, el congrés s'acaba perquè pràcticament anaven totes dalt. Així. Pràcticament estem totes així. Va ser molt curiós, va ser molt curiós. En aquest context d'aquest 7è congrés de la Red Espanyola del Sector Pesquero, tu feies referència a aquesta fita històrica que comentaven. Diem fita històrica perquè per primera vegada exactament és la Llei Estatal de Pesca Sostenible i Investigació Pesquera incloïa alguns punts referents a la igualtat d'oportunitats, i tot era a través d'unes al·legacions que vau presentar des d'Adomar en el grau de Gandia. Comenta'ns un poc aquesta història. Pues, vam veure que havia eixit la llei a audiència pública i vam presentar unes al·legacions, i creiem que sempre faltaria alguna cosa per añadir en el que era el tema del sector, les mesures per combatir la desigualtat real. Tot el que vam enviar ha sigut acceptat, i la veritat és que és un impacte molt gran. Ara encara crec que no són conscients de les repercussions que va tindre. La repercussió primera és que, com aquell que diu, ja s'ha posat en un paperet que han existit les posseres, indirectament s'ha posat que han existit les posseres en la Comunitat Valenciana. Per què? Perquè també en aquesta llei vam demanar que s'escoltara les associacions de dones, perquè eren part fonamental del sector. De fet, així n'ha sigut, i la veritat és que si ens escolten, sols si ens escolten es podrà avaluar la necessitat i l'impacte posterior de després. Clar, això que afecta? Pues que d'esta llei naixen dues lleis més, una és la de impacte, bueno, la de mesures socioeconòmiques, i en esta llei, la segona llei, es tindrà que abordar el tema de les nescatilles no basques. Què significa això? Les nescatilles no basques són les dones que treballen, totes les dones que treballen donant suport al sector pesquer, a les barques, que en València diuen les posseres, però en altres comunitats diuen d'una altra forma. Nosaltres hem treballat, s'ha aprovat això, i no sols per la Comunitat Valenciana, sinó per a tota Espanya. Sí. De fet, jo vaig participar l'any passat en un fòrum internacional per a la FAO, per a la Comissió Europea, i allí ja vaig treure que s'havia fet un informe per a la Comissió Europea en el 2018, publicat en el 2019, que instaven a la Comissió Europea que se reconeguera este treball ja no sols en el territori nacional, sinó en tots els països del Mediterrani i el Mar Negre. Què porta això? Això, més el que nosaltres hem aconseguit, crec jo que igual és un model a seguir d'altres països del Mediterrani, dient, bueno, si Espanya va implementar això, pues nosaltres també anem a fer el mateix. Nosaltres també podem.
De moment encara no ens acabem de creure, però crec que s'ha obert una porta molt, molt, molt gran. Més, i l'alcanç va ser, més de lo que ara ens podem imaginar. Mm. Tu pensaves que aquestes al·legacions anaven a acabar com han acabat? Dins de la llei estatal. A veure, jo tenia fe que acabaren. Clar, nosaltres no sabíem les demés associacions quines al·legacions havien presentat, però ens vam fixar i no sabíem dir no. Nosaltres tenim unes idees clares, he lluitat per això des d'un principi, sempre estem reivindicant, sempre estem fent i anem a fer-ho així, marcant el caminet i seguint el caminet que hem portat fins ara. Mm. Clar, i totes aquestes, ara continuarem, no? Amb aquests encontres o àmbits en els quals també tu has aportat la teua veu, representació d'Adomar, Associació de Dones de la Mar del Grau de Gandia. Clar, aquests espais són fantàstics per a intercanviar idees, aportar idees i també agafar-ne, no? És una enriquir-se entre tots els col·lectius. Sí, la veritat és que sí, perquè cada zona d'Espanya treballa d'una forma diferent, cada zona d'Espanya té una problemàtica. Nosaltres així no tenim remendadores, no tenim mariscadores, sin embargo, altres puestos tenen... és diferent. Però al final sempre, és un... sempre ens té que unir i sempre ens uneix una cosa, el benestar de totes. Perquè en la prova està que nosaltres en les delegacions era, és, i jo ho vaig dir en el Congrés, això és el que n'hi ha, jo vaig presentar el full que jo portava escrit, sí. I vam dir... Això s'ha fet no sols per la Comunitat Valenciana, s'ha fet en nom de totes, i per totes, i és el benestar de totes. Ah, així és. No sé si vols fer alguna referència més sobre este congrés de la Palma, si no passem a aquest festival de ressò internacional que per primera vegada, tinc per així el nom, me l'ha apuntat, perquè realment és Festival Surf Music and Friends 2022, que va ser també a principis de juny, un festival de caràcter internacional que per primera vegada en la seva història se celebrava així en la Comunitat Valenciana, sí. I va dir Raquel que volem que Adomar estigui així. Raquel, que volem que Adomar, sí. La veritat és que n'hi havia gent d'Austràlia, vaig conèixer gent que venia a competir en una activitat d'australians i australianes, gent de molts d'altres països, de tot Espanya. La veritat és que va ser important i que la primera vegada que se faci en la Comunitat Valenciana, perquè ja feia crec que sis anys en Astúries, que te criden per a estar en esta taula dedicada a les dones de la mar, pues és important. Allí n'hi havia biòloga, una persona que treballava en l'Institut Oceanogràfic, una deportista d'èlit, i que compten en tu per explicar la teua experiència, la teua forma de viure, el que has fet com a associació, el que has aconseguit, és important. Van ser 2 hores i mitja, però que es van fer molt curtes, molt curtes. Clar, tot això... des de quan, presidenta d'Adomar, no recordes, Raquel, tu? Des del 2018. Des del 2018? Des de gener del 2018. Clar, ha plogut molt, tu t'imaginaves que estaries agafant les experiències que estàs agafant ara quan vas entrar allà per el 2018 o ni t'ho plantejaves? No m'ho plantejava, però sempre n'hi ha un dit que diu que la pràctica fa el mestre i a sí. Poc a poc anem practicant i a poc a poc anem ensenyant-nos. Mm. Mira si aneu practicant, si aneu aprenent, que ja altres persones volen aprendre de vosaltres i no gent d'altres punts de l'estat espanyol, sinó voltant el xarco, ens anem a Lima, a Perú, perquè heu rebut un correu electrònic, crec que és de... No tinc el nom apuntat, és una dona que és pescadora artesanal d'allí de Lima i que vol vindre a Espanya i aprofitar i parlar amb vosaltres per veure, perquè vol crear també, no?, alguna associació, alguna entitat... Que vol, no, que està així ja en Espanya i que la setmana que ve anem a tindre-la així en Gandia. Ah, ja aneu, ja heu tancat, Ara està en Galícia, crec que està en Carril, perquè ha anat a visitar a unes companyeres de Carril, concretament a l'associació Amar Carril, que vam estar juntes en elles en la illa de la Palma, i aquesta xica li diuen Karin Abensur Montes de Oca, és una pescadora artesanal d'allí del Perú,
Ens ha conegut a través de les redes socials, diu que han fet un gran treball per visibilitzar a totes les dones del sector pesquer i ella vol fer una associació, el que no sé encara quin tipus d'associació vol fer, i vol compartir idees, experiència, que li ensenyem, que ens aporte ella, a veure treballar conjuntament, a veure com té que fer. Clar, és molt diferent allà que ací. Això anava a dir, el ritme de treball, les característiques del treball serà diferent. Ja no el treball en si o més el context? El context. O l'activitat allí pesquera és diferent a la que es puga. L'activitat pesquera i els vídeos que ha vist d'ella és... va en una barca de rems, així anem en barcots, que diguem. I la veritat és que es veu una persona molt, molt agradable, el que jo he parlat amb ella, molt treballadora, molt senzilla i amb molta il·lusió i molta gana de treballar. I això és el principal ingredient que tens que tindre per a estar en una associació és la il·lusió i les ganes de treballar. I sobretot que li posa molt de cor a les coses i té el cap molt clar. Les idees molt clares. Això pot ser una primera presa de contacte que jo suposo que a partir d'ahí hi haurà més contactes. Jo no sé si algun desplaçament a Lima, a Perú, per això. No ho sé. Tindreu que fer en Adomar el Departament Internacional d'Adomar per a fer aquestes gestions. I les vacacions fa quan? Fa quan, no? Però a més, comentava, a banda de l'activitat en si, allí en Lima, per exemple, diem Lima perquè és aquest contacte que ja dius que va materialitzar-se la pròxima setmana, si en Gandia, el context social també és diferent, les característiques socials d'aquella situació és diferent, que també tindran que adaptar aquestes idees a aquesta realitat. Clar, ella ara, a veure, té una gran tasca per davant. Jo li aconsellaria primer el suport institucional, que jo espero que li el donaran, i també contactar amb més companyes per a dir, bueno, xiques, he estat allí, he vist això, he fet això, jo crec que haurien de fer una associació, donar veu a la dona, perquè pareix ser que no està ella sola, n'hi ha més dones. I clar, és moltíssima feina la que li espera i nosaltres estem així per ajudar-la en el que siga. Està molt lluny, però bueno, sempre existeix l'Skype o... Això a curta camins. A curta camins. No hi ha problema. Bueno, estem a la recta final ja, Raquel, d'esta xerraeta. De ben segur que pront, més pront que tard, hi haurà més motius per a tornar a fer una conversa. Nova sòcia de la Ràpita. Sí. Que de la Ràpita, pues, que jo vull que estigui en Adomar com a sòcia. Sí, la veritat és que pràcticament porta dos mesos en nosaltres. Maribel Cera és una gran referent en el sector pesquer, una gran dona de tota Espanya. Dona-t'ho compte que és una quinta generació. Ella era la presidenta de l'Associació Catalana de Dones de la Mar, se ho va deixar i va dir, Raquel, jo me'n vull anar amb tu, jo vull ajudar-te perquè ve que vas en bon camí, vull que ajudar a domar, vull que estar amb vosaltres, vull compartir totes les experiències, tots els èxits que teniu, a mi m'agrada molt treballar, és molt treballadora, aporta moltes idees, i bueno, qui vulgui vindre, benvingut. Qui tinga ganes de treballar, benvingut siga. Benvinguda siga. Pues Raquel Llopis, presidenta d'Adomar, Associació de Dones de la Mar, del Grau de Gandia, moltíssimes gràcies. És un plaer sempre parlar amb vosaltres i veure que cada vegada són més les entitats, col·lectius que reconeixen el vostre treball i més que en queda, que encara continua la feina, no? Bueno, ara anem a fer una paraeta, anem a fer un quincat, que ve l'estiu, fins a setembre o octubre. Tinc projectes personals que tinc que acabar perquè tinc un llibre entre mans del qual soc coautora en Maria Antònia Mantecón. Però està relacionat amb el sector de la pesca? Sí, el vam començar quan a la pandèmia, encara no l'hem acabat perquè clar, van sumant-se coses, vols posar-ho perquè aquest llibre, volem que es passi, és una cosa meu personal, vull que siga per la història i bueno, sempre n'hi ha cosetes, sempre, oi, podíem añadir, però bueno, ara ja han dit que anem a tallar i ja el tenim que acabar i ja portar-lo a maquetar, editar i fer la presentació en calma i clar, necessitem
parar i necessite dedicar-li tot el meu temps. Parar per a fer altres treballs, no per a quedar-se de braços creuats. Però bueno, ja us dic una bona notícia, i és que pel proper curs, si no passa res, l'exposició a So de Mar va a la Facultat de Farmàcia de la Universitat de València. Anem exposant allí. Perquè ja ha fet algun viatge que altre, ese col·lectiu. Bueno, no, la que va estar cap al nord. La de fotos. Vale, vale. La de fotos. O sea, que ja ens han dit que pel mes de... quan se comence. Ah, ja tenim algo per l'any que... per la temporada que ve. Per continuar fent feina. Sí, sí. Perfecte, Raquel Llopis. Moltíssimes gràcies, un plaer. Fes una pròxima. Igualment, gràcies, Dani. Posem el punt i final, ja hem vist. Sempre hi ha motius, i sobretot este mateix mes, anava a dir els últims mesos, però tot en este últim mes de juny, venim de La Palma, neix a red congrés de la red estatal espanyola del sector de la pesca, aquestes al·legacions que han marcat una fita històrica, al·legacions des d'Adomar, Associació de Dones de la Mar del Grau de Gandia, aquest festival de ressò internacional que també ha estat ahir a Adomar sent un dels referents, i que des de Perú, Lima, s'interessen també per la tasca que fa Adomar. Gràcies per estar ahir, i ja saben, si tenen ganes de més, a trobar-nos així en Telesafor. Agricultor. En Agrosaforte asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consulta sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Somos distribuidores exclusivos de Rocinante, tu escudo contra los ácaros, que potencia la actividad biológica, reduce el riesgo potencial para manipuladores y aplicadores y sin problemas de manchado de frutos. Y de Gesta, la mejor solución para luchar contra las malas hierbas de difícil el control y el desembarado, lista para su uso, desecación de varetas. Tenemos todo tipo de herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva. Agrosafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar, teléfono 96 280 2087. Agrosafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas. Agrosafor ha patrocinado el magazín diario de Telesafor.